24 milions d'euros que pagarem tots els mataronins i mataronines per un solar buit. I ara hem de sumar el preu de tornar a posar la nau, perquè el jutge ens ha donat un mes per tornar a Can Fàbregas al seu lloc. Com ho pensen fer? Ara fa 20 anys es buscava una ubicació per a un centre comercial a Mataró i s'aprova un programa que recull aquesta necessitat. 2 anys més tard s'aprova la modificació urbanística que contempla unir els sectors de Ronda Barceló amb l'illa de Can Fàbregas. Ramon Bassas, nou regidor d'Urbanisme, anuncia el trasllat de la nau de Can Fàbregas, el que suposarà un cost de 3 milions d'euros per la ciutat. La Generalitat aprova el trasllat de Can Fàbregas i es fa pública la relació d'aquest regidor amb 2 socis de l'empresa propietària del solar. Comencen certes sospites. El 2009 es desmunta la fàbrica i l'operador comercial té previst fer una inversió de més de 40 milions d'euros. I la compra es fa oficial. El Corte Inglés sembla molt a prop, però molta gent no està d'acord, principalment pel valor històric que podia tenir la nau. Així que el govern de l'alcalde Mora lidera un acord de ciutat per intentar desencallar aquest procés. És per això que la CUP va retirar la seva demanda a canvi de la construcció de la Casa de la Cultura Popular, que ara és un pàrquing. Però no tothom va estar d'acord. L'Assemblea Pagesa presenta un nou recurs el 2015 contra el darrer planejament urbanístic i, segons aquest recurs, el Tribunal Suprem declara nul·la l'operació urbanística. I ara sí, el centre comercial és totalment inviable. I quan l'alcalde Bote feia anys que mirava a un altre lloc, ara el Corte Inglés reclama per via judicial 24 milions d'euros, que, de nou, acabaran pagant tots els mataronins. Gran gestió socialista. Els continuem votant, oi?